Arbres, herbes, pluja, rocs. A cada pas, la figura de la roca treu el cap, o l'espatlla, o mitja cuixa. Gairebé no hi ha camí, però el camí que hi ha, puja. I sols sabem que pugem, no cerquem altra aventura. Amb branques entre els genolls i les mans entre la fulla, fent xip-xap amb els peus xops i ben remullats de pluja. Tots són flors de mil estils, de mil en mil, d'una en una, i els rocs respiren. Cada un té el seu gènit, és, actua. Els rocs s'hi veuen, cada un en sa quietud actua. Fregar el colze un branquilló, un esperit es belluga, i arribem al capdamunt d'un munt de roca ventruda. Tal si una boca s'obrís, fent una mica de gruta, allí la pedra ens ha dat un trosset de terra eixuta. A dins de la roca hi ha l'únic tros de terra eixuta. I al sortir-ne és relliscat, en la molla roca nua, i d'esquena, cataclac, he sentit el roc com truca a l'últim os d'aquí baix, i no he notat cap angúnia, sinó un gran agraïment. Sí, no m'ha entrat cap rancúnia, sinó un gran agraïment, com si fos una al·leluia, un ai amb un al·leluia.